El cor té dos moviments, sístole i diàstole, enamorar-se o tenir un infart, com la vida mateixa. Comencem per l'amor, que és més maco. Viatjarem a la Índia, a Colòmbia i a Moçambic. Hi-hi, el Jiré s'enamora de la Irene, potser perquè ella vol un descompte al badulaque? Mentre l'Ivan és a Colòmbia, l'Eli aprofita per enamorar-se d'un altre cupa brut. Compte la seva rèplica, que és definitiva. I Iago Max trontolla. Mentre el Max està a Moçambic, el Iago farà farinetes amb el Gonzalo. Gireix! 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 Te he dicho que tus ojos son como dos lunas. Em sembla que no. Em truques per quedar i jo t'avorreixo amb les meves històries. No m'importaria que me n'expliquessis més. Doncs puc seguir tota la tarda. Si vols, et convido a sopar. I si tu vols, et convido a dormir. Ja, no, si ho entenc. Ja m'ha expost que només... No és que ni dos minuts parlar. Doncs miro el mail i et contesto. Ai, això de tenir un nòvio que estigui tan lluny és una merda. I ja sé que no és el mateix, però em tens a mi. I la segona part, la diàstole, plos, des d'un salfe llorono, ploraner, tres moments molt dolorosos per la vida d'un home. Un cop de genoll a l'entrecuix, calvofòbia, un atac d'ansietat quan veus un calvo com el Radovan, i atac de banyes, l'Urpinell, que és el colmo del banyut, que la dona et sigui infidel amb un tio com el Fidel. Llàgrimes al cor de la ciutat. Aquesta vegada no només trencaran les ampolletes de vodka de garrafa que tens. Però res, capullo. Tinc unes ganes de tornar a fer de xurrer i engegar la merda tot això. Perdoni, que no ha d'obrir avui. Es troba bé? He decidit trencar amb l'Emili. Avui mateix li demanaré el divorci. N'està segura? I nosaltres? No sé on anem. Però sé que és